L'Associació de Mestresses de Casa d'Alcanar és una entitat molt nombrosa i activa. Mostra d'aquesta activitat és el viatge que van organitzar el 26 i 27 de novembre a Andorra i el sopar del passat divendres. Aquest passat divendres, dia 16, el Centre Cívic d'Alcanar va acollir la festa organitzada per les mestresses de casa. Rosa Alfara ens explicava el motiu del sopar. La festa esta se organitza tots els anys com a final de campanya ja que acabem l'any, i la unió de totes les sòcies venim aquí, fem la festa tots els anys, cada any som més sòcies i la gent està molt contenta perquè cada any som més. Quantes sòcies s'han reunit aquesta nit? Aquesta nit hem sigut uns 320. Paquita, com va anar el viatge d'Andorra? El viatge d'Andorra va anar molt bé perquè vam passar 2 dies molt divertits perquè vam trobar tot nevat, l'espaixatge era molt bonic, llavors a l'hotel va estar molt bé també, i les sòcies que vam anar van fer molta broma i llavors anima que tingués ganes de fer coses i tornar-hi l'any que ve. I bueno, en això sí que volem també donar les gràcies a totes les sòcies que ens col·laboren, que estem nosaltres funcionant gràcies a elles. Yo viajo y a mi lado muy galante un portugués. Al momento un gran amor me declaraba con mayor melodía que nos llevaba aquel express. Y al compás del chacacha del tren, que gustaba viajar cuando se va en express. Pues parece que el amor con su don medio produce más calor que el chacacha del tren. Que passen feliç Nadal i que passen un bon any i que mos toque la loteria de les mestresses, que tot el poble en té. Exacte. I no res, i que tinguem molta sort i salut sobretot. Volem donar les gràcies a tots els que ens han col·laborat en els regals que han fet, a les bebès, a totes les cases que ens han donat alguna cosa i han participat també de la festa.